Bé, la situació del Club de Futbol Badalona a hores d'ara és una situació complicada, difícil, una de les més preocupants de la història, no? Amb 2 descensos de categoria en els 2 últims anys, que ens situa a la 5a divisió del futbol espanyol. La part social per mi és inexistent en aquests moments, el Badalona no ha aprofitat guanyar massa social tenint en compte la ubicació de l'estadi molt millor que el de l'Avinguda de Navarra, amb molt pocs socis, i la situació econòmica és una gran incògnita. Ara arribarà la SAT, que veurem si és la millor solució o no per a aquest club, i a partir d'aquí veure la viabilitat. Jo el més important que crec ara és saber quin projecte esportiu té el club, què és el que pensa fer, si és que haurem de fer una altra vegada un equip nou amb 13, 14, 15 fitxatges i esperar que toqui la loteria, o veure exactament què és el que passa. Jo crec que estem en una situació límit per a aquest club, que no es pot permetre més errades i que a partir d'ara el que ha de fer és donar un salt cap amunt i intentar arreglar-ho. Veurem si amb aquesta, amb una altra junta directiva, tot i que la SAT deixa poques possibilitats a que no siguin uns altres que els que han comprat lògicament les accions. Veurem què és el que succeeix. Bon dia. Doncs primer la vessant econòmica. No s'han sentit últimament notícies gaire agradables, però crec que tot ve una mica amb aquesta conversió en societat anònima esportiva en la que està el club, i esperem que solucionin els problemes lo abans possible. Tema vessant social, importantíssim. Jo crec que és una de les més importants, en el que massa social i club han d'anar de la mà per tornar el club a les categories que tothom volem, però si no estem units i anem i recolzem i estem a la mateixa línia que el club, serà molt complicat. I per últim, a nivell esportiu, crec que un projecte il·lusionant, esperem, en el que tothom se senti reflexat, en la que tornem a veure aquest Badalona que tothom volem, amb esforç, amb il·lusió, amb ganes d'anar cap endavant, i res, esperar que tothom se senti, com he dit, reflexat i que puguem assolir les categories el més abans possible. Gràcies. En tema económico del club, bueno, han salido noticias de dificultades para pagar estas últimas nóminas, aunque con los pagares creo que está resuelto. El capital social de la SAE nos hemos enterado recientemente de que está cubierto, con lo cual entendemos que económicamente el club irá para adelante, no sé si mejor o peor. Y con respecto al tema social, pues ha sido un palo bajar a tercera ref. Espero que este último alegría que nos han dado el Juvenil y la División de Honor ayude a enganchar más a la gente, y más si nos quedamos con algunos de los chavales los que han participado en el ascenso, que confiamos que estén en el primer equipo.